Els veïns de la Font del Gos demanen una marquesina per a aquesta parada d'autobús a l'entrada d'aquesta barriada d'Horta-Guinardó. En cualquier calle de Barcelona hay algo, hay un techo para taparte si llueve, pero es que aquí estamos en mitad del campo, aquí no hay nada y entonces estamos pidiendo una marquesina que no creo que sea nada del otro mundo y llevamos 2 o 3 años con la marquesina. Per poder instal·lar la marquesina s'hauria d'ampliar la vorera perquè ara és massa estreta. Els veïns creuen que per fer-ho es podria prendre espai de la carretera o fer servir uns metres d'aquests terrenys que de fet són de TMB, l'ens que gestiona els autobusos a Barcelona. Como tiene que tener un ancho determinado la acera, pues estaríamos metidos en el terreno de TMB. Però lluny de ser la solució al problema de la parada, els terrenys els n'han portat de nous. La raó és el tancat provisional que s'estava instal·lant al voltant del solar i que els veïns han aturat. Se quita visibilidad. De noche esto será como un camino oscuro, porque con esas vallas tan altas la gente tiene que pasar por aquí. Después esas vallas detrás es una cueva pues para la gente que puede ponerse ahí de cualquier manera. Transports Metropolitans de Barcelona ha presentat una tanca alternativa que s'instal·larà ja de forma definitiva en els propers mesos. Des de l'Ajuntament expliquen que estan treballant per poder instal·lar properament la marquesina en la parada de bus.